Florida Secundària és una cooperativa d'ensenyament amb més de 30 anys d'experiència. És un centre educatiu concertat que ofereix un ensenyament de qualitat, integrador i inclusiu per a poder atendre a la diversitat de l'alumnat. El seu projecte educatiu engloba les 4 dimensions bàsiques que conformen l'aprenentatge de les persones: aprendre a saber, aprendre a fer, aprendre a conviure i aprendre a ser. Per això, Florida Secundària forma el seu alumnat no solament a nivell intel·lectual o professional, sinó que també atén als aspectes emocionals i creatius de l'educació. La seva oferta formativa abasta des dels 12 als 18 anys, des de l'ESO al batxillerat, i es completa amb gran quantitat d'estudis superiors, tant universitaris com de cicles formatius de grau superior. En Florida Secundària, l'alumnat és el protagonista de l'ensenyament, ja que la seva activitat docent s'organitza a partir de les competències necessàries per tal d'adaptar-se a una societat en canvi permanent. Per això es desenvolupa un currículum integrador i globalitzat amb una metodologia dinàmica i inclusiva basada en el treball cooperatiu, la realització de projectes interdisciplinars i el foment de la innovació, la responsabilitat i l'esperit emprenedor en les seues aules. L'atenció personalitzada és un altre aspecte essencial en el funcionament global de Florida. Aquesta atenció s'aconsegueix tot potenciant les tutories, els horaris d'atenció i el seguiment acadèmic i personal individualitzat dels estudiants per part dels equips docents. Florida Secundària és un centre que mira cap al futur en 3 dimensions, des del plurilingüisme, la implantació de les noves tecnologies i des d'una educació emprenedora. En aquest sentit, Florida ha optat per implantar programes d'educació bilingüe enriquits amb l'objectiu que el seu alumnat puga aconseguir un domini elevat de la competència comunicativa en valencià, castellà i anglès o francès. A més, l'ús de TICs com a recurs pedagògic ja és tota una realitat al centre. La creació de blogs, la utilització de recursos de la web 2.0, la creació de materials digitals, etc., són pràctiques habituals en la majoria d'assignatures. Altre aspecte a destacar és la incorporació de les competències emprenedores al currículum de les assignatures, per tal de potenciar una relació més estreta entre l'escola i la societat, augmentar l'interès i la motivació dels estudiants i aconseguir una millor inserció en el món professional. Però a Florida Secundària, l'educació no s'acaba dins de les aules. L'alumnat, famílies i personal docent i no docent es relacionen en un clima de convivència càlid i acollidor que estimula la relació, la comunicació i la participació activa en la vida del centre. Amb el lema «Un centre per a tots i per a totes» s'organitza el Pla de Gestió de la Convivència. D'altra banda, per facilitar una bona formació teòrica i pràctica, Florida compta amb una escola d'idiomes, un departament d'orientació propi, laboratoris de física i química, tallers i aules de tecnologia, aules d'informàtica, aules de plàstica, un pavelló esportiu, una biblioteca, etc. A més, al centre es duen a terme nombroses i variades activitats extraescolars que l'omplin de vida i li afegeixen un valor especial. En aquest sentit, Florida Secundària compta amb una ràdio escolar, una orquestra, una xaranga, una gran quantitat d'opcions artístiques, esportives i d'oci que completen la formació intel·lectual de l'alumnat. I és que Florida Secundària és un projecte educatiu únic, ric, plural i ple de vida, amb una forma especial d'ensenyar, de formar, de crear i d'emprendre. Tot això és Florida.